El cisma de Oriente, también denominado Gran Cisma, va a ser el final de un conflicto religioso entre la Iglesia Católica de Occidente, amb seu a Roma y la Ortodoxa, y otras confesiones orientales. El resultado va a ser la separación definitiva de ambos corrientes en la excomunión mutua de sus dirigentes. El cisma es va a concretar la 1054, pero los enfrentamientos venían produciéndose desde diversos siglos arrere. Muchos historiadores afirman que va a comenzar ya cuando se va a trasladar la capital del Imperio Romano desde Roma a Constantinople. Les va a acentuar con Teodosio y va a dividir este imperio entre el Oriente y el Occidente. Desde llavors y fins a la data en que se va a producir el cisma, incidentes como lo corregut, Anfosio o algunas cuestiones meramente sacramentales que no compartían va a ser agregant les seues diferencias. Després de la excomunió mutua y la separación final, la Iglesia Católica de Roma y los orientales es van separar y muchas vegades es van enfrontar entre sí. La separación definitiva. Los protagonistas del cisma d'Orient va a ser Miguel I Cerulalio y Gio IX. El primer era contrario a la Iglesia Romana. Va a arribar al patriarcal de Constantinople en 1043. El segundo era el Papa de Roma en el momento. Va a ser Miguel I Cerulalio, l'ortodox, qui va iniciar el conflicte. Així, en 1051 va acusar d'heretgia a la Iglesia Romana per usar el pa àcim en l'Eucaristia, associant al judaïsme. Després d'això, va manar clausurar totes les iglesias llatines en la ciutat, a més que canviar en el ritu grec. A banda, van expulsar els monjos partidaris del Papa i recuperar totes les antigues acusacions contra Roma. Tres anys després, ja en 1054, Gio IX va manar una delegació a Bizancí, Constantinople, per exigir al patriarca que retractara baix amenaça d'excomunió. Este ni tan sols va rebre els enviats papals. La publicació d'un escrit cridat diàleg entre un romà i un constantinopolità per part dels delegats de Roma va incrementar encara més l'antagonisme en este esborrament dels costums grecs. El 7 de juliol va procedir a deixar la bulla de descomunió en la iglesia de Santa Sofía y van deixar la ciutat. Miguel I Cerulalio va cremar la bulla en públic y va proclamar la excomunió dels delegats del Papa. El cisma s'havia materialitzat. Les causes. La majoria dels autors tendeixen a deixar de costar les diferències religioses per identificar la causa principal del cisma. Sostenen que es va tractar més d'una lluita de poder amb l'obediència a Roma com a centre del mateix. D'aquesta manera, en Orient no existia una figura equivalent a la del Papa. Hi havia un episcopat de que formava part de tots els bisbes i pretenia mantenir la seva independència, però a banda d'això va existir una sèrie de causes que van desembocar en la ruptura. Antipatia mútua. Existia una molt mala relació entre els orientals i els occidentals, cada un amb costums i llengua pròpia. Els cristians d'Orient miraven amb superioritat els d'Occident i es consideraven contaminats perquè els bàrbars arribats segles abans. Conseqüències. Podrien dir que els cristians d'Occident es situen a l'Europa occidental, mentre que els ortodoxos es situen a l'Europa oriental. El Papa és el cap únic de la Iglesia d'Occident, fent que sols existís una Iglesia occidental. Al contrari que els ortodoxos, que tenen diversos patriarques depenent de la ubicació on es troben. Per tant, podríem dir que no hi ha una sola Iglesia ortodoxa. La més nombrosa és la russa, amb el voltant de 150 milions de seguidors. Les seues diferències religioses entre les dues corrents. La concepció occidental del Pare, Fill i Espírit Sant com una única persona, mentre que l'ortodoxa és el Pare on sorgeixen les persones del Fill i de l'Espírit Sant. Als temples d'Occident podem trobar representacions en estatus, mentre que a l'Orient són iconogràfiques. Els oficis d'Occident es creien a genoll, mentre que els ortodoxos es mantenen de peu. Els sacerdots catòlics són celibataris i els ortodoxos es poden contraure matrimoni. Ambdós coincidixen amb la celebració de les principals festivitats eclesiàstiques, més a la festivitat de la Pasqua. Semblances, en les dues existeixen bisbes, diàquets i sacerdots. Compartim el mateix sacrament, així com la Bíblia. L'Eucaristia s'oficia de la mateixa manera a les dues.